Doncs seguim endavant amb l'agenda d'aquesta tarda, de dissabte. La següent conferència porta el títol Unmanned Life, revolucionant els ports amb tecnologia dron autònoma. I per posar-los en context, partim de la realitat que les empreses estan expandint les seves flotes de robòtica arreu del món, però cada flota està dissenyada realment per a una tasca específica. I què fa l'empresa que els presentem a continuació, Unmanned Life? Doncs està resolent la fragmentació de la robòtica autònoma perquè els robots puguin proporcionar les eficiències desitjades de forma autònoma. Per parlar-ne ens acompanya Samantha Britnell, que és desenvolupadora sènior de negoci d'Unmanned Life. Hola, ara us ensenyo un vídeo. Que en principi tenia son, però crec que el son no funciona. Bona tarda. Soc la Samantha Brindle, soc el responsable del desenvolupament de negoci d'Unmanned Life. Primer de tot, moltes gràcies a l'equip del Port de Barcelona per aquesta oportunitat de compartir les nostres experiències en robòtica i en el sector portuari. Pues, com heu vist aquest vídeo, tenim una tecnologia molt innovadora. La nostra visió és transformar i millorar tot l'ecosistema de robòtica autònoma per fer-ho més eficaç, més sostenible i a la vegada millorar la seguretat i sostenibilitat del sector portuari. Pues abans de començar amb la tecnologia, una mica de nosaltres, Unmanned Life, com jo, nascuda a Anglaterra. Tenim el seu centre a Londres, al Regne Unit, i el nostre centre tecnològic aquí a Barcelona, i una visió global. Tenim clients en més de 12 països i partnerships amb empreses com AWS, que hem vist abans, arreu del món. Doncs què estem fent en Unmanned Life? Què és el nostre per què d'estar? Doncs la indústria està invertint molts diners, molts recursos en robòtica. És clar que està pujant cada dia i cada dia millor i més robots. Però hi ha una fragmentació de robòtica. I no només de robòtica, però també tots els sistemes arreu de l'ecosistema. Si prenem, per exemple, un port que té 10 robots,
Pot ser un dron, un robot amb quatre potes, un robot amb quatre rodes, fent les seves tasques. Cada un treballa amb el seu software específic, treballa sobre una xarxa diferent i no parlen la mateixa idioma, no poden comunicar-se entre ells. Llavors, aquí arriba un moment que hi ha un nivell d'escalabilitat. Si tens 10 i 10 interfacis, 10 sistemes, pots. Però després, si vols, té 50, 100, 300 robots, tots amb sistemes diferents, això és un desfase. Ja no poden fer la seva feina i no pots aprofitar del valor dels robots. Llavors, què hem fet nosaltres? Hem creat una plataforma que permet que pots controlar, desplegar i orquestrar flotes de robots i drons autònoms. Això vol dir, quan parlem d'aquests 10 robots en un port, podem combinar aquests robots perquè treballessin en un equip. Si volem combinar un dron i un robot de quatre potes, poden fer la seva feina i tota la informació està passat en un sistema en concret. Clar, amb un software així, una plataforma amb robòtica, ens pot permetre tenir aplicacions en molta varietat de verticals. Avui en dia estem treballant per la sostenibilitat, seguretat i logística. Per exemple, en sostenibilitat tenim projectes de replantar arbres utilitzant drons autònoms connectats al 5G per poder veure un espai molt gran on han de plantar més arbres. La mitigació d'incendis forestals, que ara mateix avui en dia és molt important, estem treballant amb bombers, utilitzant drons autònoms per amb intel·ligència artificial per mirar exactament on estan els punts peligrosos dels incendis. A logística, com he dit abans, el fet de combinar robots diferents en les seves tasques, això millorarà moltíssim l'eficàcia de les línies de producció, per exemple. I finalment, amb seguretat, amb vigilància, inspeccions i la resposta a cara a emergències, aquí és on estem, aquest any estem enfocant, és la nostra prioritat. I llavors, en això, aquest any vam llançar el primer producte amb drons autònoms per l'inspecció i vigilància, sobretot per nosaltres, que és molt important al sector portuari. Llavors, pensant ara més específic en el sector portuari, si pensem en el port de Barcelona, són 10 quilòmetres quadrats, són 186 camps de futbol que s'ha de vigilar, que s'ha de saber què està passant en cada lloc. Ara mateix, amb seguretat física, amb càmeres de CCTV, pots, però és difícil cobrir tot l'espai i entrar en zones que són més difícils o més peligroses d'entrar. Llavors, què són els challenges, els retos dels ports? O sigui, persones entrant sense autorització, robatoris, el manteniment de la infraestructura crítica, que a vegades és molt perigós, molt difícil arribar. La seguretat dels treballadors, el fet d'haver de fer entregues a dins el port, també, i la gestió de tot el trànsit. Llavors, el que estem, i el que hem ensenyat en aquest vídeo, i el que estem treballant, és utilitzar la nostra plataforma amb l'orquestració dels drons autònoms per fer aquesta vigilància, per poder anar. Es pot desplegar de tres maneres. Des del central pots pensar, necessito veure què està passant en aquell lloc d'allà. Planifiques la missió i el dron va de forma autònoma a mirar el que està passant. També amb alertes, que això és molt important. Sí, i això quan també
inclous més robots, si un sensor detecta que ha pujat un nivell d'emissions, o si ha entrat una persona o no ha d'estar, o si detecta que no porta la roba adequada, pots enviar un robot o un dron a veure en temps real el que està passant en aquest moment. Llavors, tot això permet reduir molt l'impacte ambiental dins del port. No fa falta enviar cotxes a veure el que està passant. Amb els drons pots detectar nivells d'emissions i crear un entorn pels treballadors molt més segur. Però això és el principi. O sigui, nosaltres tenim una visió molt gran de poder connectar tots els robots i treballar amb empreses, amb ports, perquè milloren i tinguin un port més sostenible. I aquí acabo. Hola, sí. Sam, agrair-te en primer lloc el fet de que hagis volgut fer aquesta explicació en català, ¿vale? Perquè realment l'esforç val molt la pena. Moltíssimes gràcies per això. A mi el que m'agradaria una mica preguntar-te també és, vosaltres ja aneu més enllà, estem al port i passen coses, eh? Vosaltres ja aneu més enllà del que és el dron, sinó que ara ja esteu en un pas en crear aquesta relació de la robòtica amb el dron, no? Amb els comentaris, amb aquests business case, per tant, ja no és solament portar l'hamburguesa o portar el dinar del Globo al iot que està atracat o que està, diguem, a dins del mar, no? O les medicines en aquests vaixells de càrrega que moltes vegades doncs, estan fondejats i necessiten algun tipus d'aquests serveis, no? Sinó que, a més, ja ho esteu aplicant inclús a la indústria, no? A el que seria doncs, a la fabricació de cotxes. Explica'ns una mica un business case d'aquest tipus, no? A la cadena de muntatge, quan hi ha hagut algun d'allò. Sí, sí, això és molt més de només drons. No som una empresa de drons, som una empresa d'una plataforma per robòtica. Llavors, el que dius de logística, tenim un cas d'ús amb una fàbrica molt gran de producció. Llavors, tradicionalment, quan falta una peça o hi ha una peça defectuós a la línia, s'ha de treure, estem parlant d'una fàbrica de cotxes, s'ha de treure el cotxe de la línia i esperar que algú vagi amb cotxe al fabricant, buscar la peça, tornar amb cotxe i manualment ho tornes. El que estem introduint nosaltres és l'autonomia. Llavors, quan falta una peça, s'envia una alerta a la plataforma, cada forma autonòmica, desplega el dron i se'n va cap al fabricant, buscar el dron, torna, deixa en un robot i se'n va cap al lloc de la línia de producció. Això són 9 minuts. I no cal ni treure el cotxe de la línia. O sigui, és tot super autonomitzat. Això vol dir que no cal benzina pel cotxe i estàs estalviant l'empresa en si molt temps i diners. Llavors és... Pues, moltes gràcies per la vostra explicació, que tingueu molts èxits, que esperem que pugueu aplicar-ho en molts altres casos de ús. I res, moltíssimes gràcies per estar aquí amb nosaltres. A vosaltres, gràcies.